Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. En concret, a un nou vídeo de la sèrie Slow Catalan, aquesta sèrie on parlo una mica més lentament i amb dicció clara per tal de produir un contingut que sigui consumible per totes aquelles persones que estiguin començant a aprendre el català o tinguin encara un nivell on els costa consumir continguts per a nadius, o fins i tot, si ja teniu un nivell més avançat de la llengua, aquest contingut més lent també us pot ser útil per aprofitar per parar atenció a tots els petits detalls de la llengua aprofitant els subtítols que heu d'activar aquí sota. Insisteixo que us podeu fixar en qualsevol petita cosa que us costi, com pronoms febles, conjugacions de verbs, la flexió de gènere i nombre, preposicions, vocabulari nou, el que sigui que vosaltres identifiqueu que us costi. Us recomano, per exemple, veure aquest vídeo que vaig penjar fa unes setmanes on em vaig gravar a mi mateix estudiant indonesi i veureu la lentitud amb la qual ho feia, l'atenció que parava a cada paraula i la repetició que en feia per tal d'integrar aquestes noves estructures i paraules. Sempre et desaconsello molt, quan veieu vídeos com aquest per aprendre la llengua, que el mireu tot seguit sense parar-lo ni una vegada, només pel sol fet que ja l'enteneu i, per tant, doneu per fet que la pràctica ja està feta. Si el vídeo dura 10 minuts i el veieu en 10 minuts i enteneu el 90 o 95% del que dic, vosaltres potser teniu la impressió que feina feta. He vist 10 minuts d'un vídeo en català i l'he entès, ja he fet feina. I en el fons això és una feina molt passiva i molt superficial, molt lleugera. I en canvi, si realment us poseu a analitzar la llengua, identificar totes les frases i estructures que vosaltres mai diríeu així, encara que les hagueu entès, i proveu de repetir-les, proveu de jugar-hi una mica i construir altres estructures semblants però canviant-ne coses, d'aquesta manera estareu treballant molt més a fons tot això i traient molt més profit d'aquest material que faig per a YouTube. I bé, acabada aquesta introducció inicial que se m'ha allargat una mica més del que tenia previst, ara sí començo amb el tema del vídeo d'avui, que ja deveu haver vist el títol, que és el tema del fenomen de les cafeteries. En concret, la gran afluència de gent més aviat jove que estan rebent últimament i l'ús que els donen, que s'allunya una mica de l'ús més tradicional que feia la gent de les cafeteries. Si faig aquest vídeo és perquè jo mateix m'he adonat que els últims anys les cafeteries han agafat un paper molt important a la meva vida i mai havia sigut així. Sí que havia estat en cafeteries, però era purament per entrar a fer un cafè, menjar un croissant i poca cosa més. I en canvi, aquests últims anys, realment m'he adonat que passar temps a les cafeteries ha passat a ser una part bastant rellevant del meu dia a dia. I si fos un cas exclusivament meu, doncs no m'hauria plantejat fer-ne un vídeo, però resulta que veig que molta altra gent fa el mateix que jo i a les cafeteries que jo freqüento més, resulta que hi començo a veure moltes cares conegudes. És a dir, que hi ha moltes altres persones que també van molt sovint a la mateixa cafeteria i hi passen molta estona. Abans de continuar, aprofito per recordar-vos que podeu trobar la transcripció sencera i l'àudio en MP3 per descarregar d'aquest vídeo i de tots els altres que pujo al canal a la plataforma de Patreon del projecte, que podeu trobar en un enllaç a la descripció dels vídeos, i allà, amb una petita subscripció mensual, podeu obtenir aquests continguts que he comentat per estudiar en més profunditat els materials que penjo a YouTube i, de pas, d'aquesta manera, donar suport al projecte. Moltes gràcies a tots aquells que ja us heu subscrit. Aquestes noves cafeteries més modernes es caracteritzen en general per enfocar molt la qualitat del servei, no tant en el producte en si, que pot ser que també, però sobretot en l'ambient. Això és el més important. El que més atrau avui en dia a les cafeteries, la gent jove que les utilitza d'aquesta manera que he comentat una mica i comentaré més en profunditat, és l'ambient de la cafeteria. Solen ser llocs espaiosos, lluminosos, amb música de fons i amb una decoració agradable, no molt intensa, no amb colors molt intensos, sinó més aviat colors una mica potser semblants als del meu jersei ara mateix, i sempre amb algun toc així una mica hipster o vintage.
També sol haver-hi música de fons que sigui agradable de sentir, potser una mica animada, com jazz instrumental, però mai de l'estil de pop o rock, que seria massa intens i destorbaria una mica l'ambient de tranquil·litat que s'hi respira. A part de tot el disseny d'interior, el producte també és important. La cafeteria és agradable pel producte que ofereix també, que és un producte que transmet, diguéssim, sensacions càlides. El cafè, la llet, totes les pastes com els croissants, les napolitanes, els pastissos, tot això són productes alimentaris que atrauen molt, que són molt agradables de consumir. I això també s'afegeix a tot el tema de l'ambientació del local per tal de fer-ne una experiència ben agradable i càlida, que faci sentir aquesta sensació de caliu interior i que fa que siguin llocs realment acollidors. La paraula cafeteria, evidentment, ve de cafè, i no tothom que va a la cafeteria consumeix cafè, però sens dubte n'és el producte estrella. És el que més gent demana i, a més, aquestes cafeteries ja han desenvolupat tot un ventall de diferents opcions de cafè per tal de satisfer tots els possibles gustos de la gent. Jo, per exemple, que sempre demano cafès amb llet o potser cappuccino, que no és tan diferent, doncs ja quan demano el primer que em pregunten últimament és amb llet de vaca o amb llet normal? I jo dic, sí, amb llet normal. Però és una pregunta que fa un temps no senties mai. Deies un cafè amb llet i es donava per suposat que era llet de vaca sencera i només si tu volies un tipus concret de llet demanaves si per casualitat el tenien a la cafeteria, cosa que era bastant improbable. I el cafè, com a element central de la cafeteria, per una banda és una excusa per anar-hi perquè, bé, costa, depèn d'on vagis i del que demanis, pot costar 1,80, 2, 2,50, 3 euros, com a molt si demanes una tassa molt gran, 3 euros, o 3,50 si vas a un lloc així una mica caret. Per tant, podríem dir que fins i tot en un lloc car són pocs diners, i el cafè realment te'l prens bastant ràpid. No trigues més de 5 o 10 minuts a prendre't el cafè. I, en canvi, l'experiència de la cafeteria és molt més que aquests 5 o 10 minuts, però el cafè és l'excusa perfecta, l'element clau que obre la porta a tota aquesta experiència posterior. I en què es basa aquesta experiència posterior? Doncs bé, tota aquesta nova manera d'utilitzar els cafès normalment també va molt relacionada amb les noves tecnologies. Difícilment veurem algú que passi molta estona en una cafeteria sense un ordinador, un mòbil, una tablet o algun altre tipus de dispositiu electrònic. I és que les cafeteries s'estan convertint en les noves biblioteques. Molta gent les utilitza per treballar-hi o estudiar-hi. I aquestes dues activitats cada cop més es fan amb un ordinador. I no només es fan amb ordinador, sinó que el teletreball o fins i tot també l'estudi a distància cada cop són més comuns, més freqüents. A més empreses, els treballadors potser només hi van 1 o 2 cops a la setmana, si no fan un tipus de feina manual o directament d'atenció al públic. I en els estudis, fins i tot els de nivells més superiors, també cada cop és més freqüent la formació en línia, amb molt poca o fins i tot gens presencialitat. Aquesta tendència del treball i l'estudi en línia el que fa és que de cop sorgeixi una gran massa de població, especialment jove, que ha de fer aquestes tasques, estudiar i treballar pel seu compte a casa. I aquestes tasques requereixen esforç, concentració i a vegades pot costar una mica tenir la voluntat de fer-les. I tenir un ambient agradable on fer-les pot ajudar molt a activar una mica la voluntat, les ganes de realitzar les activitats com estudiar o treballar.
A casa, en canvi, molt més fàcilment hi ha més fricció i més elements de distracció que poden dificultar molt començar l'activitat i passar-te l'estona procrastinant. En canvi, si decideixes anar a fer alguna d'aquestes tasques a la cafeteria, doncs no només l'ambient és més agradable, també veus altres persones fent la mateixa activitat o com a mínim que sembla que estan concentrades amb el seu ordinador o ni que sigui amb un paper, i això afavoreix a tenir ganes també de posar-s'hi i a més també et dones un espai concret i un temps limitat, el temps que estiguis en aquella cafeteria, per fer la tasca en qüestió. Saps que quan surtis d'allà la feina ha d'estar feta. I això també afegeix una mica de pressió positiva que t'anima a fer la feina. I precisament tocant aquest tema del fet que hi ha altres persones fent una activitat semblant, encara que no parlis amb ningú, jo he descobert que el fet d'anar a una cafeteria omple una mica la necessitat de socialitzar que tenim tots. Ja us dic, encara que només parlis amb el cambrer per demanar-li el cafè, el fet de veure com altra gent està fent el mateix que tu i està envoltat d'altres persones, doncs sí que fa com una sensació de caliu, de comunitat, de societat, que omple una mica aquest buit de socialització que si fas una feina en línia o estudies en línia, doncs potser et manca, et falta, no? Si no tens una classe o una oficina amb companys de feina o d'estudi. Tot i que això no treu que sí que algunes vegades puguis realment interactuar amb altres persones, conèixer gent nova, aprofitant el fet que hi ha tantes altres persones a la cafeteria i al final, inevitablement, acabes parlant amb algú o altre. Doncs bé, aquesta és una mica la meva dissertació sobre les cafeteries. Suposo que alguns de vosaltres també deveu haver començat a utilitzar de manera bastant freqüent les cafeteries amb aquest tipus d'ús i si és així podeu deixar-me la vostra experiència als comentaris. I si no, podeu comentar també quina és la vostra visió des de fora quan passeu per davant d'una cafeteria i veieu tot de gent, com dic normalment, jove, concentrada treballant com si fos una oficina o una biblioteca. Doncs això seria tot pel vídeo d'avui. Espero que us hagi sigut útil i si us ha agradat podeu deixar-hi un like, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me també a Instagram per totes les novetats del canal i donar suport al projecte a través de la plataforma de Patreon. Això és tot per avui. Ens veiem a la propera. Apa! Siau!